Freneu de tot repassat ja? Tot repassat. Més o menys. Masses frenats. Masses frenats. Jo no els he corregut mai i algun tros trencat, hem trobat molt trencat, però bueno. Però ja està trencat dels pluges i això. D'haver plogut i això, hi ha molta rodera marcada, que a veure què tal. Vam començar bé, l'altre dia vam fer tercers i a la terra a veure què, com va. Ens agrada més l'asfalt, però bueno, ens hem d'adaptar i a veure si hi ha sort. Però no en sabem d'això. Venim aquí a passar l'estona, Sergi? Si plou més bé ens ho passarem, no? Bueno, no ho sé, això va a gustos, no? El vato se'n passarà més puta que nata.
comparat amb l'any passat estaven més trencats, però bé, si tenies unes bones notes apuntades podies esquivar. Frenades fortes, no? Frenades guapes, he vist unes quantes avui. Sí, una mica colats a vegades, però bueno. Sempre quan vas amb una cova tan apretada, tan igualada, has de buscar la dècima on puguis. Amb un cotxes que corren tots per igual, has de buscar les frenades bé. I en algunes sí que ens hem colat, però bé, ha sortit tot bé i hem atacat, no tocava res més avui que atacar per intentar atrapar Fernando i ha sortit bé. I amb molts punts extras, 4 escratxos i un segon lloc, contents. Perfecte, tio, pues enhorabona. Gràcies.